sabem si algunes de les persones que ens veieu i ens escolteu cada dia heu sentit això d'estar cremat a la feina, així es diu aquesta síndrome, el burnout, de llevar-te no solament un dia, perquè tot se'ns passa, i tenir aquella sensació de no ser capaç d'anar a treballar, no poder més, anar estressat. Doncs fa uns dies, justament, l'Organització Mundial de la Salut va ficar aquesta síndrome, aquesta malaltia, va decidir que era una malaltia i la va catalogar com a malaltia laboral. És un tema que fa un temps en parlàvem moltíssim i ara potser portàvem un temps que no tant. Hem volgut parlar-ne amb una professional, amb la psicòloga Núria Tortós. Molt bon dia. Bon dia. Benvinguda. Hola, Núria. Gràcies. Bon dia, benvinguda. Fa un temps se'n parlava molt i ara se'n parlava menys, però vaja, continua ben gent cremada, no?, a la feina. Sí, em sembla que aquestes coses més aviat no s'arreglen, ni i molt menys màgicament. Sí, no hi ha res que s'arregli màgicament. Com ho podríem definir? Perquè abans amb la meva companya, amb la Sònia, parlàvem, bé, tothom té un mal dia, tothom es lleva un dia i està cansat, ha anat a dormir tard, té un problema i és un afegit o té un problema a la feina i li costa anar-hi, no? Però això és una cosa continuada, no? Com ho definiríem? Sí. Bueno, una cosa continuada és crònica. De fet, el burnout és un trastorn adaptatiu que ve com a conseqüència de l'estrès crònic en l'entorn laboral, que afecta primer de tot en l'entorn laboral, però després es traspassa en la família i en altres àmbits de la vida. Per tant, parlem d'un mal ambient a la feina que traspua, no?, i que la persona acaba somatitzant. Sí, no. Exacte, sí. Sí, més o menys, no? No és només mal ambient, sinó les condicions de treball i el volum de feina. Les característiques de la feina són les que generen un estrès que es va cronificant perquè la persona no arriba, diguéssim, i llavors va a parar en altres àmbits de la vida. Perquè com a concepte això del burnout és una cosa nova o és una cosa que ja fa temps que tracteu els psicòlegs de la consulta? No, això va sortir a Amèrica, es va trobar nom Amèrica, evidentment, i això em sembla que era sobre els anys 60 o així, amb un grup, amb un col·lectiu de policies, crec que era. Llavors van dir, ostres, tenen unes característiques semblants a aquesta gent, i llavors ho van anar estudiant i se'n van donar compte, doncs, que les condicions laborals d'estrès excessiu, de sobrecàrrega, provocaven que la gent doncs tingués unes conductes com més d'apatia, d'irritabilitat, i llavors ho van tipificar. No, és que anar de passat sempre és terrible. Però, clar, segurament pot haver dues persones amb la mateixa situació i una ho acaba acusant més que l'altra, no? Això també depèn de com t'ho prens, llavors, no? Bueno, tot en la vida ajuda com t'ho prens, però realment la primera causa són les... el lloc de treball. Llavors sí que és veritat que les persones que tenen unes expectatives molt, o es posen unes expectatives més elevades de les metes que volen aconseguir, doncs poden tenir més frustració, que és una de les causes. És a dir, persones més exigents amb elles mateixes. Més exigents, solen ser persones competents, i després també s'ha de veure que el burnout afecta sobretot a persones que han triat la seva professió d'una forma vocacional, o sigui que llavors sí que pots tenir unes exigències més altes. Perquè com nosaltres, per exemple, aquí a la ràdio, no?, que és una feina vocacional, no? Ens hi guanyem la vida, òbviament, no?, però vull dir que és una feina que difícilment pots fer si no t'agrada, no? Sí, és una... les persones que han triat la professió vocacional tenen més facilitat per tenir burnout, però sobretot les persones que estan de cara al públic. Són professions assistencials, que tenen això, tracte amb clients, amb usuaris, amb pacients, i després també professors, mestres... Clar, també estan molt exposats, no? Sí, que tenen relacions personals amb altres relacions humanes intenses i continuades, i en moments doncs, emocionalment intensos, tenen més números. És a dir, que també compta, podríem dir, el grau de compromís amb la feina. Llavors, no? Perquè estàs parlant de gent compromesa amb la seva feina, perquè, clar, si en el fons és una mica igual, avui en fa 6, demà, mentre et paguin, no? Diguem-ne, però el grau de compromís, d'exigència amb un mateix i compromís amb el que fa, també és molt important, no? Clar, hem dit que eren feines vocacionals, que els has triat perquè vols i que tens una exigència de voler-les fer bé. Llavors, amb unes condicions laborals
que per lo que sigui no pots arribar-les a fer bé, és com... No arribes i t'exigeixes més. I què ens passa quan patim aquest síndrome? Quins són els símptomes que patim, que tenim? Els símptomes que ens poden fer pensar que ens està passant alguna cosa? Bueno, són símptomes molt semblants, perquè en realitat no deixa de ser un estrès que genera una ansietat, doncs tant símptomes físics com comportamentals, no? Sentir-se irritat, sentir-se frustrat, veure que no arribes, contestar malament, després sentir-se neguitós, tenir insomni, coses més físiques i coses, inclús taquicàrdies o comportaments agressius. És una mica de tot. Vaja, una mica... A veure, que de fet és com ansietat, no? Podríem dir. S'assembla molt a l'ansietat, aquest estrès, no? Sí. Que podem patir. L'estrès genera ansietat i el burnout és una forma que es va... O sigui, no t'apareix d'avui per demà, eh? És una cosa progressiva i llavors, sí, hi ha símptomes d'ansietat o també pot desembocar en símptomes depressius. I a nivell físic també pot desenvolupar, perquè ara parlaves de taquicàrdia, no? O pot portar a situacions extremes. Jo és que me'n recordo una pel·lícula americana també, que el senyor està fart i llavors un dia, això als Estats Units passa molt, perquè com que tens accés a les armes, no? Tens un burnout i... Aquella pel·lícula de Michael... Sí, és aquesta, sí. No me'n recordo, es deia un dia de fúria? Esperem que no arribi això No sé, aquí també hi ha gent gran... No, sí. Però ho dic perquè als Estats Units hem vist molta història d'aquesta, perquè clar, si tens accés a una arma, doncs és més fàcil. Es poden arribar... Allò és una exageració o podem arribar a perdre els papers totalment? Bueno, és un cas extrem. Sí. No a tothom li passarà, pot ser que en algun cas passi això, eh? Sí, eh? Vull dir que... Sí. I a nivell físic, no sé, pensava, com que has dit taquicàrdia, si ho portem molt de temps, podem arribar a causar algun problema físic? Bueno, l'estrès continuat és que vol dir que el teu cos està en estat d'alerta contínuament i el cos deixa anar substàncies químiques i llavors pot ser que sí, que tinguis altres tipus de malalties, però bueno, no te sabria dir exactament si això és molt o poc. Simplement, a veure, per exemple, les persones que estan molt estressades i amb un nivell d'activació molt alt, doncs, solen tenir la tensió més alta... o elevar el nivell de colesterol, coses que també estem acostumats a sentir a la societat. Eh? I com ho diferenciem, això, aquesta síndrome d'un mal moment que puguem passar a la feina, a vegades alguna tibantor amb algun company, amb alguna companya, com es diferencia això? Perquè potser això s'allarga en el temps i l'altre és com a més puntual o què? Perquè, clar, són símptomes... que aparentment podem patir tots en algun moment de la nostra vida laboral, no? A vegades no tots són flors i violes a la feina, no? En la feina i en el dia a dia, no cada dia estem contents, però si tu, el que deies, que t'acosta d'aixecar-te per anar a treballar, si vas a la feina amb desgana, però d'una forma continuada, no me diguis que és aquesta setmana només perquè hi ha no sé què d'uns objectius, sinó que veus que... Un dia te sentes i dius, fa molt de temps que estic així, que me sento irritable, que salto a la més mínima, que no aguanto que em diguin no sé què, que potser contesto malament, que m'acosta d'anar a treballar, que se'm fa una muntanya, doncs que no me concentro prou, llavors és el que pots... Clar, aleshores s'entén que... Són les senyals d'alarma. Clar, s'entén que això es curaria canviant de feina? En alguns casos... pots canviar de feina. Realment, quan un se'n dona compte, està bé que es pugui fer un replanteig de la seva vida i on te vol anar. A vegades es pot, a vegades no. No, clar, no, en aquests moments no, la cosa no està com per triar massa, llavors, A vegades t'ho has de menjar amb patates. Però sí que llavors has de revisar les teves expectatives a la feina i com vius la teva vida. I a banda de... acudir a un professional si pensem que estem en aquesta situació... Com es pot prevenir d'alguna manera? És a dir, allò que comences a veure, es podria prevenir, no sé, consells per no arribar a aquest extrem si ets aquest tipus de professional? Sí, bueno, a veure, quan te'n dones compte, que és un bon dia, que te'n dones compte que les coses no comencen a rotllar prou bé, doncs està bé que puguis
consultar amb persones que t'estimes, amb la família, o que tenir suport social, i també, sobretot, plantejar-se quines són les coses que te fan sentir així i poder reorganitzar i mirar què és el que pots canviar de la teva vida. Mm-hmm. Altres consells per prevenir? M'estàs demanant? Sí, no, és que clar, jo pensava, ara quan ho estaves dient, està molt bé això de com reorganitzar-te, però clar, la persona que és exigent, que és perfeccionista, que és molt compromesa, va a classe de ioga i es frustra si no es relaxa. Sí, no, sí, me referia és, més... Saps? Vull dir, ets un tipus de persona que amb aquesta reorganització necessària, també suposo que hi ha un aprenentatge, que això amb l'ajuda dels professionals es pot fer, a veure les coses de manera diferent. Però tu pots reorganitzar, però continuar sent igual d'exigent. Sí, bueno, me referia que com veus que les coses no rullen massa bé durant molt de... Sí. Fa temps que veig que les coses no van bé, em referia més a buscar per identificar quins són els factors que t'estressen. Sí. Hi ha factors a dintre de la feina mateix que potser pots arreglar, organitzar-te millor, sí, prioritzar, saber dir que no, però primer els has d'identificar què és el que t'estressa més dintre de la feina. Això, sí, per una banda. I després, a part, buscar temps per fer les coses que t'agraden fer. Mm-hmm. Perquè us he explicat que són persones que el primer és la feina, sí, i posen masses expectatives a la feina en detriment de la vida personal. Llavors, sí, cuidar-se físicament, tenir hàbits saludables, però també trobar moments per fer altres coses que t'agraden o per estar amb qui t'agrada estar. Quin gran error, no? Això de... Perquè hi ha, sí, gent que és malalta de la feina, que viu única i exclusivament per treballar. Sí, per això dèiem que afectava més a persones que havien triat professions vocacionals, perquè realment una persona que tria ser metge... Però potser ja no és tan vocacional, sinó que és malaltís, no? Uh-huh. El fet d'estar-te un pilot... Hi ha gent que és molt malalta de la feina, que no tindria per què estar tantes hores de la feina i volcar-se tant, i en canvi... Doncs... Clar, llavors potser ho fas per exigència personal, per dir vull fer-ho bé, però després les condicions laborals que hi ha o el moment o l'empresa en concret te fan que t'absorbeixi tant i no te'n dones compte, fins que no petes a vegades. Yeah. I abans d'anar al professional, potser també abans passar pel despatx de qui toca, no? Sí. És un plantejament, no? A vegades sembla que no gosem, però a vegades potser exposant la problemàtica que toca, doncs ens estalviem molts de problemes. Sí, de fet, clar, la feina té una responsabilitat, l'empresa té una responsabilitat. Sí, clar, i tant. Les empreses haurien d'intentar que això no passés, clar, no? Per, sí, que la gent pogués viure i feliç. Treballar de forma feliç. Bueno, perquè a més va en detriment també de la rendibilitat, sí, i va en detriment de l'empresa també, però bueno, els estils de lideratge a vegades, o molt autoritaris, o dir, espavila-te però m'ho fas i me fas ta. Bueno, i la gent que treballa per objectius, no? Sí. Que això d'estiu com a molt estressant. Sí, és important per una empresa, doncs, que es pugui especificar bé què és el que s'espera d'un treballador. I sí, anar a trucar a la porta i dir, esperes això, què és el que esperes, què és el que no esperes, què és el que puc fer, què és el que no puc fer. Clar, i després també potser penses que el que reps, no? Perquè també hi ha un salari emocional, no? Diguem-ne, de la feina, a banda que et paguen, com esperes que et tractin, com esperes que se reconegui. Però, clar, jo, això que esteu dient, que és molt interessant perquè has de parlar amb l'empresa, has de dir, mira, jo fins aquí no puc fer, que això ja és un canvi, no? Però clar, ho dic perquè jo sóc del tipus exigent, no? I normalment fas una reorganització i acabes tornant a exigir-te molt des d'aquella nova reorganització. També cal un canvi de mentalitat, no? Sí, bueno, és el que te deia abans amb els consells, no? Sí, que, no? Que un també s'ha de sentar i dir, a veure, què estic fent, com ho faig, no? I sí, hi ha una part, doncs, d'això d'organització de la teva feina, de saber prioritzar, de saber dir que no, però també és veritat... que com és una cosa laboral, per exemple, la precarietat laboral o no cobrir les baixes quan hi ha baixes temporals, fan que hi hagi una sobrecàrrega i la sobrecàrrega, clar,
si tu a més t'exigeixes i dius no, a partir d'ara faré la meva feina i la del costat, doncs tens més punts, però també llavors és el teu superior que ha de dir no, a tu t'ho toca fer aquesta i prou. Ja, però normalment no ho diuen, això, No. N'heu conegut algun que ho digui? No, tu m'has preguntat des de les empreses què es podria fer. Clar, hauria d'haver, però vaja, jo estic a l'expectativa de trobar-ne algun que ho digui, això, o alguna, Llavors, potser te tocarà posar els punts sobre les... Clar, i ens costa molt això, no? Perquè és molt difícil dir que no, de vegades. O, com a mínim, ens hem limitat a que pensar que és molt difícil dir que no. Clar, sap greu, Sembla que no estiguis complint, que quedes malament, i a vegades queda molt més bé poder dir, mira, d'aquestes 10 coses que me demanes, amb aquest temps te'n puc fer 5. Quines te sembles que puc fer? I quedes més bé perquè llavors l'altra persona té... El teu superior té l'oportunitat de dir, doncs, les altres 5 les dono fulanito i m'aconsegueixo que tingui la feina acabada quan es necessita. Quan venen a la vostra consulta, a la teva consulta, Núria, en quin estat arriben aquestes persones? I què és el que feu per reconduir el burnout? Bé, les persones... No arriben en un moment, si hem parlat ara de prevenció, doncs, sinó que dius... ja peto o ja estic petant. Llavors sí que és veritat que s'ha de valorar quines són les expectatives que tens a la vida, t'has de fer una mica de replantejament de la teva vida en general, i és el que mirem, d'obrir una mica la mirada i veure quines coses es poden reconduir, quines no es poden reconduir, o val més la pena canviar-les, perquè al final de vida només en tenim una i està bé que la puguem aprofitar de la manera que ens vagi... Clar, perquè al final la feina és molt necessària, no? Però si t'està perjudicant, si no ets capaç de parar, si quan estàs mort tampoc no treballes, no? Al final, vull dir que... Sí. Home, en el cas més extrem, pots dir, fa falta que canviï de feina, però també és important poder adonar-te de les coses que fas malament o que les coses que podries millorar, perquè si no te pots trobar el mateix en l'altra feina. No sigui cas que anem a l'altra feina, no? Clar, hi ha coses com el poder tenir unes conductes més assertives o poder saber dir que no, que seria això. Sí, perquè a vegades el problema som nosaltres mateixos. Exacte. I si som nosaltres mateixos, allà on anem, allà portarem un problema, no? Sí, certament. Sí, llavors, aprendre una mica com a funcionar d'una manera menys estressant. I se'n pot aprendre? Bueno. I la gent fa bondat? Perquè a vegades quan tens uns patrons molt marcats, costa reconduir una miqueta, Sí, no, de costar costa, llavors, la gent fa bondat, la gent fa el que li sembla, jo no. Ja. El que pot, a vegades, Sí, no. Cadascú fa el que pot en cada moment, i si no fa bondat, queda molt lleig, això de dir bondat. No, però m'has entès, no, el que et volia dir. Sí. Bueno, però també... A vegades hi ha moments. També anem al metge i ens diu que no mengem segons què, i som conscients, vull dir que... Cadascú és responsable de la seva pròpia vida i sap el que pot arribar a fer i fins on pot arribar a cada moment. Molt bé. Doncs ja ho sabeu, si us trobeu així, aneu a professionals que... us ajudin, I no?, tant. A encarrilar i fer... Bueno, primer toca el despatx de qui toca, i aneu allà i exposeu. I si veieu que no us en sortiu, doncs llavors... I mireu de disfrutar dels moments que es pugui. Clar, i de la feina també, no? Sí. Que escolta, la feina ens hi passem moltíssimes hores i val la pena doncs, estar-hi content, i tant que sí. Molt bé. Núria Tortós, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé, gràcies, Núria. Bon dia.